Bueno, pues para mí, los pisos de García, para mí y para mi familia, pues fue un acto muy bonito, pues veníamos de un pueblo muy pequeñito y entonces pues allí sinceramente no teníamos ni lavabo, ni váter, ni nada. Cuando yo llegué a los pisos de García y vi aquello tan grande, me asusté. Yo tenía 15 años cuando vine. Decían que los pisos aquellos eran, no sé, yo viví 10 años allí y lo viví fenomenal. Tengo muchos recuerdos, muy buena gente que había. Entonces, es verdad que a lo largo del tiempo se han ido deteriorando. Y yo lo veo muy malamente porque yo me dio mucha pena, sinceramente me dio mucha pena de que los tiraran. Yo, ya le digo, he vivido allí y le he vivido muy bien. Habíamos catalanes, habíamos gallegos, habíamos extremeños, andaluces. Y luego ya empezaron a venir extranjeros que también nos llevábamos muy bien con ellos. Y hoy en día hubiera allí mucha gente, que mucha gente no se quería marchar de allí. Se lo hubieran arreglado bien y estuvieran las cosas como estaban. Últimamente es verdad que no se podía vivir. Els pisos van significar per mi, doncs, hi havia dues maneres de veure-ho, segons el meu punt de vista, de dia d'avui, eh? No, no del dia que jo era un nen i tenia amics per allà i tot això. Jo sempre deia, no, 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 jo no visc als pisos de Can Garcia, visc en una casa del costat. I semblava com una excusa que donguessis que no era ben bé, que no vivies allà. Doncs la gent de Baix de Manlleu deia que, ui, allà al Vietnam, als pisos de Can Garcia, que uf, no sé què, i jo hi he viscut pràcticament tota la vida i no hi he tingut cap problema. Records, et mou moltes coses. També s'ha de dir, doncs, que era que no estava preparat per una tanta aglomeració de gent i faltava molts recursos i moltes coses que haguessin anat molt millor. La gent a la que va tenir una mica de poder adquisitiu, doncs tothom marxava d'allà perquè, bueno, el tema era que, bé, que necessitaven sortir d'allà, no? Era una cosa com... Nosaltres, els que vivíem a fora, doncs, bueno, era diferent perquè no tenies comunitats, etc. Hi havia tota una sèrie de coses que hi havia coses bones i coses dolentes, no? Hi havia coses, doncs, que tenies calefacció comunitària, o sigui, hi havia una sèrie de coses que avui dia, mirat des del prisma d'avui dia, doncs seria interessant, però també hi havia molts problemes veïnals i etc. No? I aquesta seria una mica la meva visió. Pues bueno, yo de los pisos García guardo buen recuerdo porque fue el primer hogar que tuve aquí en Cataluña, en Manlleu exactamente. Vivían mis tíos y allí me atendieron, me acogieron amablemente y fueron los que me ayudaron a integrarme en el barrio y en Manlleu en general. En cuanto le derrocamiento de los pisos, claro, había llegado a un punto que era necesario, o sea, había que buscar un habitaje digno para todas las personas que vivían allí, ¿no? En el año 87 se vivía bien, o sea, yo te digo, yo tengo muy buena experiencia. Mi tío Isidro, mi tía Josefa me atendieron muy bien, me ayudaron a remontar vuelo, a encontrar mi primera faena. El ambiente era andaluz, claro, yo nunca había salido de Andalucía. El ambiente era andaluz y a mí me ayudó bastante, o sea, siempre le estaré agradecido a mis tíos y a mis primos, ¿no? Y allí empecé ya a trobar el pulso, a encontrar el pulso de la ciudadanía y meterme en Manlleu y sobre todo eso, implicarme en mejorar Manlleu y mejorar la vida de la gente, sobre todo de la gente trabajadora. L'enderroc dels pisos de Can Garcia per Vincle, com a entitat del tercer sector que ens hem encarregat del reallotjament de les famílies, ha estat un gran repte i també un gran aprenentatge per nosaltres, ja que hem estat durant molts anys fent acompanyament a totes i cadascuna d'aquestes famílies. Vam començar l'any 2003 fent la primera diagnosi de les famílies que vivien en els blocs de Can Garcia
i vam acabar el 2020 fent acompanyament a l'última persona en l'últim reallotjament. Per tant, han estat molts anys que hem estat al costat de les persones, fent les seves necessitats i dificultats i fent aquest acompanyament al seu costat, perquè és un procés molt difícil, el tema del reallotjament, és la pèrdua d'un habitatge, amb tot això el que suposa, no? D'uns records, d'uns sentiments, d'un espai, a una nova llar, a uns nous veïns i veïnes, a una nova comunitat, a un nou barri, i per tant hem hagut de fer tot aquest acompanyament i sempre pensant en les persones i en el bé per elles, no? Que és bàsicament el que ens dediquem nosaltres a dins la nostra entitat. També hem estat treballant i col·laborant amb l'administració local, en aquest cas l'Ajuntament de Manlleu, i participant amb l'equip d'Incasol, que són les persones les quals ens han contractat a nosaltres per fer aquest acompanyament socioeducatiu a les famílies. Bueno, per mi els pisos de Can Garcia ha sigut una època de la meva vida, des dels que vaig arribar aquí als 12 anys, a l'any 74 fins al 86. I ha sigut una època de la meva vida molt bona, que és l'època de la joventut, que comences a conèixer la vida. I després a l'enderroc ha sigut una mica de pal, perquè és una època de la teva vida que ja l'han tret d'aquí, quasi. Que passes per allà i ja et venen records, no pots dir que no hi són ara. És alguna més que falta aquí a Manlleu ara, que no tens referent. Quan arribes, no ve... abans veies els pisos, ara no tens un referent. I ara et falten, jo crec, dos grans referents per la gent de la meva edat, que un com és la plaça, que també era un gran referent per nosaltres, i ara els pisos de Can Garcia. Ha sigut una mica de pal ara. Els trobes a faltar com referent. Per mi els pisos de Can Garcia representen una època, no? Representen l'arribada de la immigració andalusa per allà als anys 60 i 70. Jo, com que era del barri, per mi també significaven paisatge, no? Significaven sempre, a l'horitzó sempre veies aquells blocs enormes i eren uns blocs on hi vivien amics meus, companys meus d'escola i tal. Però bàsicament això, no? Significa per mi actualment un espai dintre el paisatge manlleuenc que representava molt el que va significar un moment històric concret, que té molt a veure amb la nostra indústria, amb el nostre treball i tal, que va ser l'arribada de tanta gent, sobretot del sud d'Espanya, no? Per mi l'enderroc dels pisos de Can Garcia és una conseqüència lògica dels nous temps, d'un intent, vaja, de mapilitzar i de suavitzar tot aquell espai ara és, evidentment, és més agradable a la vista. I també significa, per mi, sense deixar de ser un pèl nostàlgic, el final d'una era, no? D'una era Manlleu, que és allò que he dit abans, de l'arribada de tota aquesta immigració andalusa, que al cap de 40, 50, 60 anys està absolutament incorporada a Manlleu en l'actualitat. Llavors han vingut altres llocs migratòries, hi han hagut altres cultures que han vingut i llavors ja estem en una altra època, una altra era per mi. Per mi significa això l'enderrocament dels pisos de Can Garcia. Repeteixo, és un fet que s'havia de fer. No deixa d'haver-hi un punt de nostàlgia, perquè qualsevol cosa que tu has viscut des de la infància i que ho has vist i que hi has viscut i que hi has entrat, doncs, bueno, però la nostàlgia al final, la nostàlgia tampoc serveix per res. Quan era petita i jo vivia a Torelló i passava per aquí Manlleu amb l'autobús, veia els pisos de Can Garcia i veia un poble diferent,
i pensava, en aquest poble no hi viuràs mai, perquè no t'agrada. I vet aquí que ha acabat sent el meu poble. Sempre havia vist la imatge dels pisos com una excrescència, com una cosa fora de lo que ha de ser un poble com Manlleu. De totes maneres, amb els anys que fa que estic visquent aquí a Manlleu, que ara ja és el meu poble, puc dir que he pres a veure que Manlleu és una torre de Babel. Ara no tenim pisos de grans alçades, però som una comunitat molt diversa, amb llengües, amb cultures, i la meva aspiració és que un dia tots ens puguem dir bon dia i ens veiguem com a veïns amb un projecte comú. Jo he vist l'enderroc com un anar endavant, en el sentit que ha estat un procés molt difícil, que ha costat molts anys, i aquells pisos era com una espècie de punt i a part on jo penso que, sobretot els últims anys, hi havia més patiment que esperances. I, per tant, quan els pisos han desaparegut, jo penso que això ha servit perquè la gent que vivia allà s'hagi pogut anar recol·locant en diferents punts de Manlleu, i jo m'ha agradat veure enderrocar els pisos, ha sigut com una fita. Els pisos eren producte d'un moment històric amb una necessitat de vivenda i que es van fer unes vivendes, jo els havia visitat, petites, apilotonades, on la gent que vivia allà realment havia de tenir molt coratge per tenir una vida lluminosa en el sentit d'espai, de llum. Per mi ha sigut un avenç per Manlleu. El derroc dels pisos Can Garcia, hòstia, ens va afectar molt a tots els del barri de l'Erm. Jo estava fora d'Espanya quan ho van derrumbar, però quan vaig venir i veure de cop que no hi són, ens va afectar molt. La veritat és que teníem una vida bona allà, vivíem bé, teníem tots els veïns les portes obertes, un entrava a casa de l'altre, com si seguéssim família. I ara de cop, no sé, cada cop, o sigui, les famílies ara s'han separat de barri, cada un on viu, o no sé, com... També quan van treure el parc del barri, el parc del barri de l'Erm també ens va afectar molt, que això és el que van treure primer, ho van canviar, i després van derrubar els pisos Can Garcia. Per mi els pisos Garcia va ser com un descobriment d'un barri que no estava ni acabat. Quan vaig venir jo el 78 vaig venir a treballar a l'escola d'adults i la veritat és que diria que el 75% de la gent venia dels pisos o del barri, bàsicament, perquè són gent que havien vingut d'Andalusia i que, lògicament, tal com estaven les coses, hi havia molt analfabetisme, sobretot en els nivells aquests tan baixos. La veritat és que tothom era d'allà i la veritat és que em feia molta pena perquè el barri no estava acabat, estava tot enfangat i tothom vivia allà al mig del no-res. I em va impactar perquè, encara que ho havia vist, tampoc ho havia vist mai així tan de prop, una cosa tan poc acabada i tan feta només per dormir-hi i marxar. I a part d'això, l'enderroc m'ha semblat acabar de donar la dignitat al barri, a part que tinc una altra història, que és que des de casa meva ho he anat veient i se m'ha aclarit el paisatge des de casa, per culpa d'anar traient els pisos, no? Però penso que ja quan va començar la llei de barris, i potser anys abans i tot plegat, penso que és donar dignitat a la gent que hi viu, perquè ara últimament, a més, també venia molta gent d'allà o seguia venint a l'escola d'adults perquè hi havia la segona onada d'immigració, que eren bàsicament els estrangers, bàsicament marroquins, i també hi havia un índex d'analfabetisme molt gran i venien tots a l'escola d'adults. I per mi, aquell barri, a part de viure-hi a la vora dels pisos, però no vivia ben bé allà, doncs, a part d'això, ha sigut un lloc on he anat entenent què era la immigració,
que era l'urbanisme mal fet, que és molt important, trobo que l'urbanisme és molt, molt important. I enderrocar-los, a part de veure com baixaven, doncs m'ha fet il·lusió per això, perquè penso que la gent es mereix un barri digne, un lloc digne per viure, i que això fa molt amb moltes altres aspectes de la societat. Bé, per mi, els pisos de Can Garcia, i com a treballadora de l'Ajuntament de Manlleu des de fa molts anys, va suposar un repte de millora de la convivència, de la millora de l'urbanisme, de la millora del barri, de la millora de la ciutat. I era un repte que compartíem, però que no trobàvem la manera de poder-ho dur a terme. I per tant, bueno, va ser un projecte molt bonic, el del projecte integral del barri de l'Erm, en el sentit sempre de pensar que el que treballàvem sobretot era la convivència, la cohesió social, la millora de les famílies i de les persones que vivien al barri, com a barri que forma part de Manlleu. Ha suposat poder portar a terme aquesta millora, sabent que continuem treballant per les persones, per les famílies, però ha suposat veure que aquestes persones que vivien en aquests pisos que ja no tenien les condicions d'habitabilitat que calia, doncs estan vivint a Manlleu, estan vivint dignament, estan vivint en altres barris també, i que penso que això ajuda a la cohesió social i a la convivència de totes les persones, no només les dels que vivien a Can Garcia, no només els del barri, sinó de tot Manlleu. Per tant, contents d'haver pogut contribuir en aquesta millora de vida. Bé, per mi els pisos de Can Garcia van ser un exemple d'estil de construcció, d'una gestió urbanística i també d'una gestió de l'assentament de la migració propis del desenvolupisme del franquisme, que crec que no s'haurien d'anar de repetir. No obstant, doncs, va ser un espai d'acollida, un espai viscut, un espai doncs, de convivència, on l'esforç, la solidaritat hi van ser presents en alguns moments de la història, i que crec que doncs, totes aquestes històries de vida que van passar allà doncs, no han de quedar en l'oblit i s'han de mantenir en la memòria. Per mi l'enderroc és el final d'un procés de decadència que crec que potser s'hagués pogut evitar abans, no? Perquè crec que va ser com una mala gestió política i d'urbanisme de l'època, però vaja, el 2021 crec que era l'única solució viable per tal d'afavorir la convivència al barri de l'Erm i sobretot també de millorar les condicions de vida dels que hi vivien. Crec que no veure els pisos mentre tornes de la carretera d'Orelló doncs amb el campanar al fons es fa estrany, però vaja, l'enderroc físic crec que no ha de deixar de banda doncs, tots els imaginaris col·lectius, positius i negatius, totes les vivències doncs de la gent que va viure doncs, en algun moment als pisos o que van viure al barri de l'Erm, com és el meu cas. Crec que això, la història de Manlleu recent no s'explica sense parlar d'aquests doncs, dos blocs que s'alçaven entre el carrer Mossèn Aulet i García Estrada. I crec que l'enderroc ha de ser un punt d'inflexió en la història de Manlleu i ha d'afavorir doncs, que teixir ponts entre barris per tal de millorar, reconstruir la ciutat de Manlleu. A Manlleu, a partir dels anys 50, hi havia molta feina, hi havia tallers, tallarets, hi havia moltes fàbriques i es necessitava molta mà d'obra. I va ser en aquest moment que van començar a arribar persones que venien, la majoria d'elles venien del Caudete, de Jaén, i d'altres venien de Priego de Córdoba. Aquesta gent, quan va arribar aquí, vivia en unes condicions nefastes. Me'n recordo que al carrer del Vendrell hi havia Can Raconet, un lloc on llogaven habitacions, no tenien ni aigua corrent, no tenien ni lavabo, i el lavabo, una comuna, i el, per rentar-se una miqueta i per agafar l'aigua per beure, era allà al pati. Dormien capiculats en una mateixa habitació, hi havia vist 5 o 6 persones així dormint, i de mica en mica es va veure la necessitat de crear un espai per anar ubicant a tota aquesta gent.
primera impressió que la gent va tenir quan van fer aquests pisos, perquè hi havia una novetat, tenien ascensor, tenien calefacció central, la gent això va dir, ostres, carai, aquests pisos, tu que bé, no? Era com una mena de modernitat. I van anar a viure gent tant de Manlleu com gent que venien de fora. Jo el que sí que demanaria que l'enderroc d'aquests pisos de Can Garcia no fos només un enderroc físic. Per què? Perquè entre Manlleu i el barri de l'Erm, i això ho explica molt bé en Jordi Puntí en el seu llibre dels castellans, sempre hi ha hagut com una mena de barrera, una barrera que no era física, però sí que era una barrera, diguem-ne, mental. Els xarnegos, no en dèiem els castellans, quan van arribar aquí nosaltres en dèiem els xarnegos. I el que sí que demanaria avui és que si enderroquem aquests pisos físicament, també enderroquéssim aquesta barrera que hi ha hagut a Manlleu sempre entre la gent nascuda aquí i els que venen de fora. I el que hauríem de fer poder és intentar mirar i entendre les diferències, perquè tothom està bé que mantingui la seva cultura i les seves tradicions, i escoltar-los amb ells, i tots plegats mirar d'entendre'ns per anar a un lloc comú i fer la vida de Manlleu una convivència millor i més justa per tothom. Els pisos de Can Garcia per mi han sigut claus a la meva vida i la meva forma de veure la vida. Bàsicament he passat tota la meva infància allà, he viscut allà, he tingut l'honor de viure allà. I bueno, he passat tota la meva infància allà, he tingut molts amics allà, que resulta que cada un pues, ha marxat a un país diferent, he passat tota la meva vida allà i bueno. L'enderroc dels pisos de Can Garcia, per mi, vulguis o no, em va afectar més que res perquè he passat... He viscut molts anys allà i vulguis o no, la nostàlgia, sempre que passava per allà, la nostàlgia que em donava i tot això, pues, vulguis o no, m'ha afectat. Però bueno, ja portaven molts anys volent enderrocar-los, estaven en mal estat i tot això, però vulguis o no, és com si traguessin la Torre Eiffel de París. Era la insígnia de Manlleu, els dos bloques. I així vam acabar Can Garcia. Primer vam aconseguir enderrocar la meitat dels pisos, quan vam tenir tothom buit, i després, a poc, durant molts anys, a mesura que hem tingut recursos econòmics, hem aconseguit, els meus companys que em van succeir amb aquesta feina, han aconseguit enderrocar el segon edifici, els altres 128 habitatges. I la veritat és que és emocionant quan veus que s'ha fet una feina amb guant de seda, molt sèria, molt rigorosa, molt sensible amb la gent, però amb molt de cuidado, amb molt de mimo. I això, com a servidors públics, ens fa enorgullir. Per mi, haver participat d'aquesta experiència de Can Garcia, haver-la posat en marxa, les mil converses amb l'alcalde, de nit, de vegades, a primera hora del matí, ens trobàvem de vegades quan anava a la Diputació de Barcelona per buscar solucions que poguessin accelerar els processos, buscar complicitats amb els departaments perquè poguessin arribar a fondos, etc. Aquesta col·laboració entre l'Incasòl i l'Ajuntament de Manlleu va ser essencial per poder portar molt llarg el procés, però a bon port, aquesta operació, que per mi és una operació clau dintre de la recuperació, no només paisatgística, sinó social, econòmica i identitària de Manlleu. Per mi l'enderroc dels pisos ha suposat com dues emocions una mica contrariades, no? Per una banda, m'ha suposat certa alegria, perquè l'Skyline de Manlleu per mi és més maco ara que abans. La veritat és que sóc partidària de més muntanya i verd que no ciment, i el fet de veure aquell llamp de muntanyes de ciment només arribar, doncs era algo que sempre m'impactava, no? Per altra banda, per això, també m'ha suposat certa nostàlgia o tristesa, i és que, de fet, des de tots els punts on havia viscut jo de Manlleu, doncs sempre veia els pisos, no? I, per altra banda, havia estat treballant 4 o 5 anys al barri, amb el qual hi havia moltes històries, i havíem compartit molts moments amb moltes de les persones d'allà, que bueno, era un centre molt neuràlgic, no?, que ara ha quedat difós,
I també, per altra banda, a mi m'ha agradat molt, m'agrada l'art, llavors era com una cosa emblemàtica de Manlleu que m'inspirava, no? Tant a l'hora de fer fotos, aquarel·les, sempre que passava per allà alguna cosa queia, no? Llavors, una miqueta seria això. L'enderroc dels pisos de Can Garcia ha significat la pèrdua d'un llibre molt important per la història de Manlleu. Té molts capítols, però ho resumiré en molt pocs. Un de molt important és l'econòmic. Reflexa el creixement desaforat de Manlleu en un moment determinat i també la desaparició de les grans indústries. El segon capítol és el demogràfic. Això va fer que fes falta molta gent per treballar. Els empresaris estaven desesperats buscant mà d'obra i es va haver d'anar a acudir a diferents comunitats autònomes, fins i tot a diferents estats i a diferents continents. Un tercer capítol és precisament el dia a dia d'aquestes persones que havien arribat i que es troben amb nous ciutadans a Manlleu. Aquestes persones, moltes d'elles es van radicar a Can Garcia i el dia a dia significava trobar-se a l'escola, trobar-se en el treball, trobar-se al carrer, i això va suposar també un aprenentatge que va costar i està costant, perquè aquest llibre és una part de la història de Manlleu que se segueix escrivint. Té un altre capítol, un quart capítol, que és molt important i a vegades molt oblidat, perquè alguns s'entestaven que Can Garcia era un clos tancat. Can Garcia va ser el forn, va ser el lloc on es van desenvolupar moltes persones que després es van implicar en la vida social, cultural, cívica i política de Manlleu, tant directament com a través d'organitzacions i associacions. Per tant, és un capítol molt important d'aquesta història. Bé, penso que la desaparició dels blocs que suposa la pèrdua d'aquest llibre suposa també potser que seria hora de fer el club de lectura d'un llibre escrit amb els protagonistes, que eren els veïns de Can Garcia, els autors, els veïns de Can Garcia, i si el poguéssim llegir tots plegats, els manlleuencs i manlleuenques, segurament que trobarien claus i pautes per un Manlleu igual, solidari, fraternal, de cara al futur. Els pisos Can Garcia jo no hi vaig viure, però el meu pare sí. A l'inici, quan tothom que arribava als anys 80-85, que ja va ser la segona immigració, la magrebina, doncs tothom que arribava a Manlleu era doncs, els blocs d'acollida. No havia vist mai uns blocs tan alts al meu poble d'origen. El bloc més alt que havia vist era de 3 pisos, i de cop venia aquí a Europa i veure aquests dos blocs de pisos tan alts, i me'ls mirava des de baix pensant, oh, jo hi vull viure, i a més hi havia ascensor, perquè les meves amigues que hi vivien m'ho explicaven, que hi havia ascensor, i era com, ostres, jo hi vull viure. Però sentia que eren com els blocs de... La gent demanava a la meva mare, i on viviu? I on heu vingut? I quan els dèiem que nosaltres llavors vivíem al carrer Girona, era com, ah, mira, no he passat per els pisos Can Garcia, era com algú que havia de ser, no? Era com el recorregut, venia a viure a Manlleu com a família immigrant i passar per els pisos Can Garcia. I l'enderroc per mi va ser, tot i que no hi vaig viure, va ser amb tristesa, amb nostàlgia, però a la vegada, amb, bueno, si s'ha fet és perquè s'havia de fer. Però pensava, tantes vides que van començar allà, tanta gent que ha vingut per un futur millor, bueno, per una part és positiva perquè tota aquella gent ha progressat, no? Perquè anirà a pisos millors, o anirà a barris, a altres barris, es repartirà més per Manlleu, però a la vegada era, ostres, les coses que han arribat a passar allà, casaments, divorcis, festes, naixements, és allò, és història, i se'm posa com una pell de gallina, i penso, si a mi tinc aquest sentiment de nostàlgia, de pena, de la gent que hi va viure ho ha de tenir el doble, no? Que quan tu, encara que hagis marxat fora, arribar a Manlleu i aixecaves els ulls i veies els dos pisos i el record, sempre doncs, quan eres petit al barri i de cop i volta tornes a Manlleu vens i ja no els veus, és com, bueno, ostres, ho hem d'entendre, ho hem de posar a la seva pell, que per ells no era un bloc de conflictes ni un mal barri, ni al contrari, era un bloc on va començar l'inici de la seva vida, l'inici del seu progrés, i això ho hem de respectar.